quan tot s'enlaira, com quan somnis de puntetes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Un llarg viatge, il·lusions dins les maletes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Hola, benvinguts al programa Singulars. Avui els presentem una exclusiva, una exclusiva de Singulars, una exclusiva de TV3, la televisió pública de Catalunya. Feia temps que anàvem al darrere i, de fet, no l'hem pogut detenir fins fa molt poques hores, cosa que ens ha fet canviar el tema que teníem previst. Desigualtat, pobresa i compromís, encara que no ens n'apartarem gaire. En dic el titular. Teresa Forcades i Arcadi Oliveres entren en política. I això és així perquè Forcades i Oliveres impulsen la formació d'un moviment social que porti a la creació d'una candidatura popular i unitària a les properes eleccions al Parlament. I si s'obtingués la majoria necessària, declararia unilateralment la independència de Catalunya i obriria un procés constituent. Aquest és el manifest per a la convocatòria d'un procés constituent a Catalunya. Firmat per Teresa Forcades i Arcadi Oliveres. I aquí tenim els seus autors. Teresa Forcades, monja benedictina del monestir de Sant Benet, doctora en Medicina i doctora en Teologia. I Arcadi Oliveres, doctor en Economia, professor del Departament d'Economia aplicada de la Universitat Autònoma de Barcelona i president de Justícia i Pau. I feta la presentació, com sempre, comencem. Benvinguts, Arcadi Oliveres, gràcies no, per seguir. No, Teresa, gràcies. Per favor, si us plau. Per favor. Aquesta és la seva cadera? doctor. Gràcies. I aquesta és la seva cadira, doctora. Gràcies. Farem uns... res, uns quatre minuts i després ens anirem a fer la pausa de rigor publicitària, si el sembla. Molt bé. I a mi la primera cosa que em ve al cap preguntar-los és per què han decidit vostès fer aquest past, tres aforcades. Bé, jo crec que va ser en aquest mateix programa. Uh, més o menys cap al mes de juny, que vaig fer una crida a una vaga general indefinida. Els mateixos motius que em van portar a fer aquesta crida en aquell moment, diríem que la crida no va tenir èxit, i això significava per mi una crida a prendre la responsabilitat en les pròpies mans d'una situació que no només des de cercles especialitzats, sinó cada vegada més una majoria social, senten com una situació a canviar i esperem o fins ara hem esperat que aquest canvi ens vingués, del que ja està establert, de les estructures que ja existeixen. Doncs l'intent o la intenció i el que em motiva a mi per fer aquest pas és precisament aquest deixar passar de la queixa i passar del intent de que des de dalt vingui una solució a obtenir-la des de baix. Vostè sent religiosa no li impedeix fer el que fa o el que vol fer? Bé, això depèn de què significa que entrar en política que heu anunciat. Potser després ho detallem una mica més, perquè evidentment hi hauria una manera de fer-ho des de la política de partits que sí que seria incompatible. Arcadi Oliveres. Eh, jo crec que els clàssics ja ens deien que la política era l'art del possible. Jo crec que en aquest moment, donats els coneixements científics, els mitjans tècnics, els sistemes de comunicació dels que gaudim, podria perfectament la humanitat viure molt bé, amb les necessitats cobertes i amb un esdevenidor clar. Tant mateix veiem que la realitat tristament fa que ni en els països rics, ni tan sols, evidentment tampoc en els països pobres, la gent tingui aquestes aspiracions assolides. Ens sembla que és una mica aquest engany polític el que fa que les coses no funcionin bé, per altra banda, som conscients que hi ha hagut molts moviments de protesta davant d'aquesta situació i que sobretot hi ha hagut molt patiment de la gent en front de les altres circumstàncies. S'ha dit, i és veritat, que totes aquestes paraules de protesta, totes aquestes expressions de moviments socials, valdria la pena que anessin quallant amb unes actituds unitàries que configuréssim un nou esdevenit polític. I això és el que s'ha animat una mica a tirar-lo endavant. En la meva presentació dels singulars he dit que vostès han fet un manifest que l'han signat, i aquest manifest és aquest que jo tinc aquí al damunt la taula, que es diu Manifest per a la convocatòria d'un procés constituent a Catalunya. L'expliquen en grans trets, Teresa Forcades, Cadi Loveres, com vulguin. Teresa? Bé, doncs aquest manifest parteix d'una constatació, i aquesta constatació és que vivim en un moment, en un sistema polític que en diem democràcia, i aquest sistema polític es basa doncs, en què la voluntat de la majoria sigui allò que determina el tipus de polítiques que es duen a terme. I la sensació que tenim amb l'Arcadi, i molta més gent també la té, és que en aquest moment hi ha una majoria social, no que vulguem crear una majoria social, que ja existeix una majoria social, que la direccionalitat política que estan prenent els programes de govern i les decisions doncs, que eh, una darrera l'altra s'estan succeint en els últims mesos són contràries a allò que aquesta majoria, que diem ja existeix, desitja. Si això és així, o bé, canviem el nom del sistema que tenim i deixem de dir-li democràcia, o si no, el que podem fer és intentar articular amb una eina política que sigui eficaç aquesta, majoria, eh, aquesta voluntat majoritària. Per tant, això és un primer punt, que és aquesta constatació. Aquest manifest no neix perquè vulguem crear un estat de coses que no existeix, sinó tenim la intuïció, i hi ha motius per pensar-ho, que aquesta majoria social existeix, però, i aquí ve el punt, està desorganitzada en aquest moment. Existeixen moltes iniciatives que cadascuna d'elles doncs, encarnarien un manifest d'aquestes característiques i una anàlisi social com el que aquest manifest eh, contempla, però el problema de la situació actual és aquesta divisió de totes aquestes iniciatives. La nostra és un intent, i aquest manifest l'intent que té és precisament de sumar, de ser una convidada a totes les persones que ja treballen i sense les quals aquest canvi social que desitgem no seria possible, i a més a més també unir aquelles persones que en aquest moment no estan activament treballant per aquest canvi, però que, doncs, si se'ls dona l'oportunitat, ho faran encantades. Convidar. Uh -huh. <coughs> és obvi que vostès són les dues persones que encapçalen aquest manifest i, i que promouen aquesta, la creació d'aquesta candidatura. Mm -hmm. Amb vostès hi ha més gent. Sens dubte. Es pot saber el nom d'alguna d'aquestes persones? Bé, hi ha un grup inicial en aquí que treballa aquest tema des de fa mesos, i un segon grup de persones que s'hi han afegit ja amb algunes converses que hem tingut prèviament. Jo no sé si ja és el moment de dir-ho o si és oportú parlar amb elles. El que sí que podem dir és que també aquestes persones no són tan sols persones dels moviments socials, també són persones del món polític. Hem fet una presentació àmplia i a partir del moment en això quedi publicitat com ara, seguirem demanant a molta gent que hi participi. Perquè el que es pretén aquí és que es faci un espai de trobada, un espai de discussió, ho deia molt bé la Teresa, també al mateix temps un espai de reflexió sobre la situació política i, finalment, un moment d'acció que acabaria amb aquest procés constituent que s'ha anunciat. Té la impressió que la política pot fer moltes coses, malauradament avui la gent no la veu amb bons ulls, però la política té molt a fer. I aquell que es dedica a la política, d'entrada, vol dedicar-se al servei públic, al servei de les altres persones. I per això és el que nosaltres hem intentat fer aquesta crida i demanarem que molta gent s'hi afegeixi. Ara seria potser precipitat dir que si hem parlat amb Poli Domingo, no, almenys a mi ho sembla, no sé si opinió. Però... No, jo crec que, en canvi, sí que és molt important que la notícia, i tal com ho heu presentat aquí en el programa, tres aforcades Arcadi Oliveres, entren en política, el tema de la candidatura, és obvi que en el manifest queda molt clar que aquesta candidatura es constituirà i que això constitueix la novetat, però també queda molt clar en el manifest, i ara doncs voldríem aprofitar aquesta oportunitat per deixar un encara més clar, que l'objectiu no és directament la candidatura. Per què? Perquè una candidatura que no tingui el suport popular que aquesta desitja tenir, doncs tampoc tindria el marge de maniobra que esperem que aquesta pugui tenir. Per tant, el més important ara no és la candidatura, perquè aquí no hi ha eleccions convocades. Per tant, anunciar una candidatura quan ni tan sols tenim, no sabem si serà l'any que ve o quan seran les eleccions, diríem que estaria fora de lloc. Però el que ara sí que ja podem començar a fer és articular aquestes assemblees locals de manera que aquest programa, si és que la majoria de gent està d'acord, i aquest és un manifest que, doncs, com has dit, això ara es presenta per primera vegada, però aquest manifest, doncs, a partir d'ara mateix, ja es pot consultar amb una pàgina web, que si et sembla que la digui... Digui, digui, per favor. La pàgina web és processconstituent.cat si la persona entra, qui vulgui entrar en aquest moment en aquesta pàgina web, trobarà el text complet d'aquest manifest del que ara estem parlant i, evidentment, trobarà un apartat on podrà adherir-se a aquest manifest, però no només això, perquè no és un manifest que només busqui persones que fan la signatura i amb això doncs, ja hi ha un moviment organitzat que sap a on i com ha d'actuar. No, és un manifest que demana si l'adhesió és o no el que la persona vol realitzar i, a continuació, li demana la col·laboració. I aquesta col·laboració serà allò que definirà si aquest projecte de canvi radical és possible o no. Primer, que les persones ho vulguin, i després, que estiguin disposades a treballar per això, perquè nosaltres és obvi que no tenim ni cap finançament darrere, ni tenim cap grup de poder a darrere, i que això ho presentem l'Arcadi Oliveres i jo mateixa, com dues persones que apel·len a la ciutadania, que apel·len a les altres persones, per si doncs es creuen que això que hem anat dient diverses vegades, que és som nosaltres que hem de fer aquest canvi, aquesta revolució i que el poder en una democràcia està en les persones, doncs si sí, estem disposats a demostrar-ho És a dir, eh, vostès demanen l'adhesió a un manifest que avui uh -huh. es, ja podrà la ciutadania aquesta adreça que vos sí, ja ha ara procés, el um... procés constituent. procésconstituent.cat. Però només demanen l'adhesió o volen una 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 participació activa de la ciutadania? Sí, la nostra intenció és que això no s'acabi amb una adhesió. Ja ens agradarà que hi hagi adhesió, però també voldríem que arreu del territori comencés a haver-hi gent disposada a treballar-hi i la intenció nostra és que vagin sorgint grups locals, evidentment és un procés que es farà a llarg termini, grups locals en els que es pugui fer tota aquesta discussió, aquest espai de trobada i fins i tot les propostes que convindran a cada lloc. Aquesta és la voluntat. Caldrà fer-ho de mica en mica, l'informàtica ens pot ajudar molt en aquest sentit i començarem doncs, ja a partir d'ara mateix a ja moure i a mi m'agradaria, doncs, ja que estem en aquest apartat, afegir dues coses. Una és que, quan se sent això de la pàgina web, hi ha molta gent que igual ara ens estan escoltant i que ja, ara mateix, ja està entrant i ja la vist sí, aquesta sí, pàgina. Sí, seguríssim. Sobretot la gent més jove. Però hi ha molta gent que això de la pàgina web potser ha marxat. Mira, doncs això no és per mi perquè jo no tinc accés a informàtic o tinc un ordinador però amb prou feines el fa servir doncs, per fer el solitari. Doncs per aquestes persones és molt important dir que eh, és fonamental que també tinguin accés. Com ho puguin fer? Doncs potser a través de parents més joves o també, si tot va bé, serà possible fer-ho des del telèfon mòbil, accedir en aquest contingut i poder-s'hi adherir. Però que la crida no és només per les persones que dominen la informàtica i són capaces d'accedir en aquest manifest a través de la pàgina web, sinó per totes aquelles que aquest canvi social el desitgen. I llavors els mitjans tècnics són, diríem, el de menys, perquè segur que s'hi arriba. I encara una altra cosa d'aquesta pàgina, perquè aquesta voluntat, com diem, és majoritària i és arribar a tot el territori, quan les persones entrin en aquesta pàgina i mm, s'apuntin, no? s'adhereixin i també doncs, ofereixin, potser desitjaríem la seva col·laboració, el que veuran és que s'obre o es pot obrir una finestra on es veu tot el mapa de Catalunya i en aquest mapa podran veure municipi per municipi quantes persones s'han adherit en el manifest en el municipi del qual cadascú forma part. És a dir, tothom podrà veure els de tots els municipis. I això jo crec que serà una eina molt interessant perquè en temps real puguem veure si aquest impacte de la iniciativa doncs, és el que desitgem. Vostès han parlat amb les forces polítiques al sí. Parlament? Sí. No amb totes, però amb algunes. Entès Quan que ha... no en totes, Sí, em refereixo que hi ha dues o tres amb les que hi ha hagut eh, converses, no pas formals, encara no hi ha, evidentment, cap adhesió, però... Pot que... dir quines? Sí, i tant. Eh, hem parlat amb les CUP, eh, CUP. hem parlat amb Iniciativa per Catalunya i Esquerra Unida Alternativa, i eh, entenem que hi ha un marge ampli de partits polítics amb els quals també hi podria haver hi proximitat. Eh, jo penso que hi ha gent, doncs, el Partit Socialista de Catalunya, eh, gent Esquerra Republicana, amb els quals es podria parlar. I també hi ha un altre... Per què no hem parlat amb Esquerra Republicana? Tot és molt principiant, encara. I parlarem, però encara és molt principiant i caldrà veure també una mica quina és la voluntat de la gent, aquesta que diu la Teresa, que se'ns anirà d'un lloc a l'altre. Però també hi ha una altra novetat. Perdó, perdó donen... i descarten alguna força política en concret? No, descartar no en podem descartar cap. Nosaltres volem que hi hagi una candidatura que ens porti a la transformació i tota aquella persona que ens porti el seu suport i que vulgui ajudar en aquest tema serà sempre benvinguda. Una altra cosa és que és òbvi que hi ha diferències ideològiques en moltes maneres de fer. Avui en dia hi ha un partit que és en el govern, que té unes responsabilitats, que estan portant unes certes eh, protestes constants, i jo no sé si ho veuran amb bons ulls o no, que ells hi veuen bons ulls i volen venir, no els hi pas la porta, però és evident que tothom sap quines són les possibilitats de tirar endavant amb algun grup o amb un altre. Però també hi ha una altra novetat, de darrera hora, que penso que d'explicar a l'adreça, sí, el que té a veure amb tot aquest procés de caràcter. I potser retint. abans, abans d'això acabar d'aclarir una cosa, que aquests contactes són... O sigui, és molt important que aquest manifest no es presenta, que hauria sigut una possibilitat anem a plegar forces polítiques, anem a plegar moviments ja organitzats i presentem un manifest a partir d'una plataforma d'entitats ja consensuals. Com se n'han no? fet d'altres. Això no és el cas en aquest manifest, està clar, i per això l'heu pogut presentar dient que únicament som aquestes dues persones que, evidentment, el que fem no és pensar que dues persones soles poden impulsar un procés així, que òbviament no és el cas, sinó just al contrari. O sigui, la intenció és perquè tothom s'hi senti convidat en igualtat de condicions, que no hi ha una entesa prèvia més que aquests contactes que feia referència a l'Arcadi, però si ara ens està escoltant gent de la CUP diran però si no en sé res, i la CUP és evidentment assembleària, i per tant, si els seus membres no en saben res, que de contactes oficials amb la CUP no hi ha hagut encara, i no n'hi poden haver. perquè Perquè aquestes entitats han en el moment que els demanes una adhesió o que els demanes una cooperació, el que han de fer és parlar a les seves bases i discutir-ho amb les seves bases. i per tant, no tenim cap adhesió formal en aquest sentit. Form... I Una altra cosa és informalment, doncs, perquè doncs aquesta neguit social com diem. És... Ni d'iniciativa tampoc formal, Adhesius perquè formals, si no eh? això ja ho hauríem presentat com una cosa conjunta d'iniciativa, l'Arcadi Oliveres i la Teresa Forcades. Ni amb cap partit polític ni amb cap moviment no tenim cap adhesió formal perquè ni l'hem sol·licitada i a més a més hi ha una altra cosa que és aquest secret, diríem, amb què hem mantingut, per això he pogut parlar avui d'exclusiva, no? això era un secret volgut simplement perquè, doncs perquè, com deia aquesta crida, fos dirigida directament a tota la ciutadania de Catalunya, i és obvi que si sí, abans hi ha una necessitat que ho discuteixin les bases d'un partit o d'un altre, doncs això ja s'hauria sabut fa molt de temps, amb les possibilitats de distorsionar-ho, amb les possibilitats de començar a fer estira i arronses i especular i de crear el que voldríem. Això per mi diríem, si em preguntessis, per mi íntimament quin és l'únic interrogant que tinc d'aquest procés, jo la motivació, i encara voldria dir alguna cosa més sobre la motivació, no en tinc cap dubte això que he dit de la majoria social que existeix i que doncs, està esperant, diríem, no que l'Arcadi jo fem res, sinó que algú, qui sigui, faci aquest primer pas per poder eh, doncs, fer aquesta, Vostè aquesta que unió, que és, jo crec que hi és. No? El meu dubte mm -hmm. no és ni en si això és una cosa ben fonamentada i que té raó de ser, no en tinc cap dubte, que hi ha aquesta majoria social, jo no en tinc cap dubte, i per tant i que és bo poder anar a un procés constituent que aquí, doncs, suposo que també en parlarem, hi ha unes mesures programàtiques, sí, sí. sí que són doncs, de tipus social, de... parlen de l'expropiació de la banca, parlen d'una sèrie de coses... La... D'acord, doncs això deixa molt clar quina és la voluntat d'aquests que ho impulsem. Però el més fonamental d'aquest manifest és que, si té èxit i si la cosa arriba doncs, a port, voldrà dir que estarem oferint a la ciutadania de Catalunya la possibilitat de decidir, no només en el terme polític d'estat sobirà o no, sinó en quin model de societat volem, quin model socioeconòmic de societat volem. A mi això em sembla fonamental. I més enllà de les meves idees i del que a mi em motiva per portar aquest canvi, que aquest canvi es pugui fer. I jo em penso que va ser, com deia aquí, eh, en aquest mateix programa, que vaig dir, ens hem de en retirar, i veure, amb una mica de perspectiva, a veure què és tot això que està passant i sortir d'aquests actes simbòlics que, doncs, de fet, el que volem és un acte transformador, i no només un acte simbòlic. Doncs això és, com deia, les parts que jo no en tinc cap dubte. Quina és la part que, en tot cas, hi tinc un interrogant? Bé, doncs d'iniciatives bones, ben motivades i, diríem, amb un objectiu bo, n'hi ha hagut sempre moltes, i moltes vegades han fallat per les lluites internes, diguéssim. No? Aquesta dificultat, nosaltres diem una cosa sumatòria, i és la nostra voluntat què passarà a la pràctica, aquí és on tinc l'interrogant. I per tant, això ho dic ara, com per fer una crida el més doncs, senzilla i el més intensa possible a tothom, d'adonar-se'n de la importància que pot tenir que qualli en el nostre país una iniciativa així i passar-la per davant doncs, de lluites que segur que n'hi hauran, però que espero que no n'hi hagi tantes com per eh, abortar aquest procés. Um... No sé si m'he explicat amb el punt... L'Arcadi Oliveres ha dit avui mateix, jo vostè no sé si és que l'avui mateix no l'ha volgut recollir i dir-ho... <laughs> ah, sí. Clar, jo suposo que es refereix no, que a l'Assemblea jo... Nacional Catalana. Ah, exacte, Nacional. Igualment amb l'Assemblea Nacional Catalana, que és òbviament de l'Assemblea, jo crec que és molt important dir una cosa i és això de què estic parlant, de que les coses es poden fer des de baix, que és important que, si hi ha una majoria social amb una voluntat clara, s'articuli, s'organitzi i tiri endavant, i confi que té aquest potencial i aquesta força, si algú en el nostre país ens ho ha ensenyat és l'Assemblea Nacional de Catalunya. Uh -huh ha sigut pionera en això, i aquest ser pionera jo li dono tot el valor, i per tant, uh -huh. aquest no només respecte obvi per al procés engegat per l'Assemblea, sinó aquesta cordialitat per poder pensar que aquesta iniciativa nostra s'articularà en positiu amb l'Assemblea, i jo crec que és un dels puntals que tingui èxit. I, igual com hem dit dels partits polítics, no hi ha cap contacte oficial amb l'Assemblea, perquè també l'Assemblea, eh, com el seu nom indica, doncs, té una democràcia interna i, per tant, encara que haguem fet contactes amb una o altra persona, fins que això no passi per al seu comitè executiu i no passi per les decisions eh, assembleàries, doncs tal com les tinguin organitzades, no es podrà parlar d'una adhesió de l'assemblea eh, o d'una col·laboració amb l'assemblea. Però, evidentment, hem fet aquests contactes previs i informals i doncs, això és el que avui podem dir, que estem en converses i que són cordials. Mm -hmm. Sí, perquè, a veure, l'Assemblea Nacional de Catalunya vol l'estat propi. I vostès també volen l'estat propi. És que és impossible fer res d'aquest programa social que nosaltres proposem sense l'estat propi. I a més a més, l'Arcadi també pot dir com, com ho veu ell, però en el meu cas, l'estat propi jo el vull per poder aconseguir aquestes millores socials i el vull per si mateix. És a dir, per mi, si visquéssim en un estat que totes aquestes millores socials que desitgem i, per tant, eh, que condueixen a una major justícia, que disminueixen la diferència entre rics i pobres en lloc d'augmentar-la, si tot això ja ho tinguéssim, per mi encara seria important treballar per l'estat propi. Però llavors sí que només caldria treballar per l'estat propi, perquè la resta ja ho tindríem. El cas que en què estem, en què ens trobem, és no tenim estat propi i, a més a més, Tenim una organització socioeconòmica que fa que augmenti la distància entre rics i pobres de forma accelerada. Uh -huh. I és el doble objectiu d'aquest manifest. Bé, eh, avancem en el temps i imaginem-nos que aquest moviment doncs, qualla, que té molts seguidors, es convoquen eleccions uh -huh. i vostès proposen en aquest manifest la creació d'aquesta candidatura popular, unitària. Uh -huh. Té nom? Tindria nom? Segurament pel procés constituent, no? Plataforma pel procés ah, sí, pensat, constituent, no? Sí, però seria lògic. Pel procés constituent. Mm? Uh -huh. Per tant, s'ha de constituir. Vostès anirien en aquesta plataforma i serien... A la plataforma? Sí, com a, com a candidats al Parlament. Sí, aquesta... Com a candidats, penso que ha d'acabar clar, almenys n'hem parlat a l'adreça, que ni, ni jo tenim ganes de ser candidats a cap càrrec polític volem ser els impulsors d'aquesta plataforma, tal com ha explicat ella molt bé, però al marge de la nostra voluntat de participació a dins del Parlament de Catalunya, el qual no vol dir que no puguem participar en aquests processos locals, en aquesta acció, extensió de la nostra preocupació i amb les possibilitats de tirar-la endavant. Però això diria que no és una pretensió d'acció política personal la que tenim ni la Teresa ni jo. Mm -hmm. Teresa, abans d'anar a la publicitat, mm -hmm. vostè m'ha dit, si no el recordo malament, si vostè decidís anar en una candidatura, mm -hmm. com a candidata, mm -hmm. és aquí on te podria tenir problemes? Sí, és a dir, que això... Per la, seva, per la seva condició de religiosa? Diríem, això ja no cal que ho posem en interrogant, perquè la resposta és que no. O sigui, l'Arcadi m'ha passat no La resposta gentilment. és que vostè Tampoc. no farà en o sigui, absolut parlat... el pas a ser candidata? I això és tan clar, o el nostre interès amb l'Arcadi, era per, eh, tan clar de deixar-ho doncs, ben entès, que en el mateix manifest això està inclòs. És a dir, en el manifest diu... Sí, les dues persones que signem aquest manifest, uh -huh. no, com, com a primers signants, evidentment ja hem explicat no, que això és només una arrencada i si no té doncs, una resposta important no arribarà enlloc, però do, aquestes dues persones que fem aquesta arrencada no tenim cap intenció de concórrer a les eleccions. I, en canvi, per això he distingit abans, perquè un diria, home, escolti doncs, si no tenen intenció de concórrer, a veure què quina és la notícia i per què s'hi posen. No? Perquè, com he dit, aquesta candidatura ara no es pot articular perquè no hi ha ni eleccions convocades i aquesta candidatura tindrà èxit si sorgeix de tot un procés en el qual tant l'Arcadi com jo mateixa estem a punt per implicar-nos-hi tant com faci falta, d'un procés de confluència, d'un procés d'aprofundiment, perquè aquí tenim una sèrie de mesures que, doncs, si ara hi entrem per sí, tornar a dir això... Pensin en la candidatura. Uh -huh. eh, aquesta candidatura ha de tenir uns noms els tindrà. I algú els ha d'alegir. Ah, però hem dit que això venia des de baix, no? Sí. Ens ho creiem o no ens sí, ho creiem? Sí, però algú els ha d'alegir. Uh -huh. No? Clar. Uh -huh. I això és el que significa aquestes... Bé, si no, en aquest sentit, hi ha una paraula que s'ha fet molt famosa. Aquí no s'ha aplicat gaire, que és la paraula primàries. En general, mm -hmm. quan es produeixen eleccions, sempre hi ha que es les primàries. I si ens constituïm, com és una mica la intenció, en base a grups locals i seccions, comarcals, no sé de quina manera, és evident que cada una d'aquestes haurà de formular les seves propostes d'unes llistes que acabin configurant aquestes candidatures. Penso que una cosa no és gens excloent de l'altra. Mm -hmm. Bé, entrem en els punts. Eh, vostès proposen uh -huh. de forma orientativa uh -huh. una sèrie de punts que aquest moviment, finalment transformat en candidatura, hauria de tenir. Propostes orientatives. Uh -huh. Comencem amb la primera. El manifest diu expropiació de la banca privada, defensa d'una banca pública i ètica, fre a l'especulació financera, fiscalitat justa, auditoria del deute i impagament del deute il·legítim. Per què? Bé, jo penso que avui en dia aquesta situació de malestar, aquesta situació de crisi que pateix la població, té moltes arrels, però la més important a l'hora d'ara ha estat l'arrel financera, l'arrel especulativa, i és evident que avui en dia molta gent en molts àmbits de la vida s'ho està passant malament per aquest abús que hi ha hagut per part del món financer. No només aquí, eh? internacionalment, les finances s'han extès cap a límits incontrolables i entenem que el primer element és frenar aquella font de preocupacions que deriva de la banca, deriva de l'expopulació, deriva del sistema de funcionament doncs, borsari i de coses pel l'estil. i, per tant, aquí és on fem la nostra primera aposta. Expropiació. Entenc que vostès no es veuen en la Unió Europea. Segurament no. És un tema que hauríem de discutir al final però evidentment la troica aquesta que està funcionant a les d'ara a Xipre, que està funcionant a Grècia i que està funcionant en els països i que d'aquí quatre dies ens pot funcionar aquí, no és el que nosaltres estimem més. Entenem que tot el que està fent la Unió Europea des del punt de vista financer és un error derivat precisament d'aquesta força que tenen els bancs i que tenen les companyies d'assegurances i que tenen els fons d'inversió i que tenen totes aquestes empreses que nosaltres voldríem que actuessin d'una manera diferent i això jo crec que és un bon exemple per pensar quan hem dit repetidament no, un procés de confluència, d'aprofundiment, què pot voler dir això a la pràctica? Doncs aquest mateix eslògan, diríem, o aquest seguit de mesures molt clares, però per altra banda molt poc explicades, no? que hi ha en aquest primer punt, això es presta a què fer? Doncs a fer unes jornades on es pugui aprofundir el sentit que té això, amb les persones doncs, que, evidentment, l'Arcadi ho seria en aquest cas de l'economia, però també hi ha altres persones que han fet propostes i que són propostes viables, algunes de les quals en aquest mateix programa doncs, han aparegut desaparegut, doncs això, però no només en teòric, sinó ara ja per aplicar-ho en una candidatura que acabarà tenint un programa que, si això és majoritari, acabarà sent la realitat, doncs això s'ha d'estudiar i això s'ha d'aprofundir i, per tant, aquest procés no només és unitari en tant que cridem a la gent a apuntar-se a una cosa que ja està absolutament tancada i feta, sinó que és unitari i és des de baix perquè hi ha alguns d'aquests temes amb les seves concrecions que demanen que ens hi posem i que són, no són fàcils i, per tant, aquesta és la seriositat de la proposta. Penso que nosaltres no podem admetre que aquest sistema especulatiu segueixi la vida de milers i de milers de persones. Uh, Tenim en compte, per exemple, i és una dada que val la pena saber, uh -huh. que els darrers set secretaris del Tresor nord-americans, tots set, en cinc casos els secretaris, en dos casos els secretaris, treballaven tots set en empreses especulatives condemnades pel seu mal comportament financer, sancionades i amb alguns directius empresonats. No podem estar en mans aquesta gent. I aquest és un element bàsic per nosaltres. Secretari del Tresor dels Estats Units. Els set darrers, no els set terres. En cinc casos el secretari, en dos casos el i tots cinc, de més, treballant en la mateixa banca, que es diu Goldman Sachs. Mirem, si plau l'expedient de Goldman Sachs, les multes que rebut, les sancions que té, el comportament il·legal que ha tingut. I a partir d'aquí veurem una mica com es generen totes aquestes finances. On era el president del Banc Central Europeu, abans de ser el president Exactament, del Banc Central Europeu? el senyor Mario Draghi era, abans, era governador del Banc d'Itàlia i abans era treballador de Goldman Sachs. I el senyor Mario Monti, primer ministre d'Itàlia, també i el senyor Lucas Papadimos, antic ministre de Grècia, també. I per tant, penso que aquestes coses ja de seguida són escandaloses. I aquí potser per afegir les dades de Catalunya, no? de, a Catalunya hi ha un informe que és el Indicador Socials de Catalunya, del gener del 2013, que ens diu que en aquest moment a Catalunya hi ha un 30% de pobresa. Això és la nostra situació, no és que hi serà, aquí podrà ser. Un 30% és gairebé un terç de la població en pobresa. I dintre d'aquest 30% de pobresa hi ha un 12% de misèria de persones que si no fan cua aquell dia no mengen, no tenen el plat a taula, si algú doncs, no els hi fa la caritat, diríem, de donar-los. De misèria. El... De misèria. O sigui, això són les dades del INSOCAT, Indicadors Socials de Catalunya, del gener del 2013. 12% de misèria, 18% de pobresa que no qualifica com a misèria. 12 i 18, un 30% de pobresa en aquest moment. Això és la fonamentació bàsica d'unes mesures que poden sonar radicals, però que el que són és viables. És a dir, el que segur que no pot ser és afectar en positiu aquests índexs de pobresa sense tocar això. Això té molt a veure amb la desaparició paulatina d'això que hem anomenat l'estat del benestar. Uh -huh. Aquests dies han tingut la notícia que un dels responsables d'aquesta de desaparició, el senyor Magret Thatcher, doncs, ha mort i en uh -huh. les biografies s'ha expressat clarament de quina manera la seva forma d'imposar aquest capitalisme que s'ha dit neoliberal a totes aquestes conseqüències que l'Andrés ens està explicant. De fet, Margaret Thatcher parlava de la societat dels dos terços. Mira, és el que tenim aquí. Què volia dir la societat dels dos terços? Una societat on el qui governa s'ha d'ocupar de dos terços de la població. Per què? Perquè pressuposava que també és el pensament neoliberal i, doncs, per desgràcia, un pensament que hem estat sentint per dreta i esquerra, per dalt i per baix en els darrers anys, es pressuposa que un món on la majoria de les persones o totes les persones tinguin uns mínims per viure i viure dignament, que aquest món no és possible. Per això m'ha agradat molt que l'Arcadi comencés dient que doncs la nostra motivació és que ens creiem que això sí que és possible. I la pregunta és, s'ho creuen més persones? Doncs bé, Margaret Thatcher, com dic, en aquest context neoliberal, creia que això no era possible i que el realisme en política és dir que has de governar per dos terços. Per què per dos terços? Home, perquè si és menys de la meitat, no et surten els comptes amb unes eleccions. Per tant, han de ser més del 50%, però amb el 60% hi ja en tens prou. I l'altre terç, si tu procures integrar aquest altre terç, terç fet de persones doncs, que tenen dificultats a tots els nivells de bosses de pobresa, amb marginalitat crònica, de casos de racisme extrem, de... el que sigui, si tu intentes governar també per aquest terç, eh, estàs condemnat al fracàs. Doncs bé, l'Evangeli diu just el contrari. Diu el que hem de fer és governar des d'aquest de terç. I així ens en beneficiarem tots segon punt orientatiu que vostès uh -huh. proposen a aquestes assemblees que s'aniran creant uh -huh. uh, per tot Catalunya. Salaris i pensions dignes, no els acomiadaments, reducció de la jornada laboral i repartiment de tots els treballs, inclòs el treball domèstic i de cura no remunerat sembla evident que avui en dia una d'aquestes raons, d'aquesta pobresa que assenyalava la Teresa, té a veure amb la manca d'ocupació i la manca de feina. Tenim a nivell estatal 6 milions d'aturats, a Catalunya el percentatge és molt similar i és evident que feina per tothom no la trobarem mai. Per molts eurovegues que vinguessin, i tant de bona no vingués mai cap, no arribaríem mai a trobar feina per tanta gent i per tant... Saps que desgrava el casino? Aquesta declaració aquesta, sí, del aquest... sí, aquest sí, sí, sí. 2012? Fan tot no m'he recordat això per l'Eurovegas. Desgrava. Fan tot Les el pitjor que poden fer. El pitjor que poden fer ho estan fent. Hi ha algun que... món on, on... Hi ha algú, algun altre país en el món on anar al casino desgravi No ho sé pas, però tenint en compte que el ministre d'Economia a Madrid, es diu Luis de Guindos, i que era el responsable per Espanya, d'allò que també va ser un un casino, que es deia Lehman Brothers, i que va un fracàs absolut, doncs penso que s'ha de creia que desgravava donar diners a una ONG caritativa, sí, per exemple. Sí, sí no? però suposo que deu desgravar no. això encara, suposo. Sí, sí, però, però vostè sí. sabia que, en el, que no. les pèrdues del casino sí, sí, el desgraven? Sí, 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 però... Doncs anar al casino desgrava. El vici a Espanya desgrava. Mm -hmm. Tant mateix, pensem en positiu repartir el treball ens pot donar feina per a tothom. I aquesta és una de les nostres propostes bàsiques, que, per exemple, ja va aplicar el govern francès del senyor Jospreng fa 10 anys, quan va passar la jornada de 40 a 35 hores. Déu n'hi do la dur, que es va reduir en aquell moment. Entenem que la distribució d'anar per aquí, que això permetrà un salari que a més pot acompanyar d'una pensió digna, i la pensió digna, permeti'm que també ho digui aquí, es pot aconseguir tocant un altre tema, que potser no ha sortit explícit en aquesta frase, però que hi hauria de ser, que és l'erradicació del frau fiscal de que li asseguro que si a l'estat espanyol el frau fiscal, no tinc dades de Catalunya, però si si a l'estat espanyol el frau fiscal fos erradicat, les pensions podrien augmentar un 80%. I quan diem pensions dignes, diguem les dues coses i pensem que també són un element bàsic. Vostè, vostè diu frau fiscal. Sí. Hi pot haver optimització fiscal. L'any 2011, cito de memòria, cito de memòria, les grans empreses espanyoles van pagar aproximadament un 11,6% ficiem el rendiment de까l 30%. Les famílies són 12,7. Mm -hmm. Sí, sí, és evident, eh. se suposa que les grans empreses tenen una sèrie de privilegis perquè se suposa que són les que generen més feina, però jo doncs fa... vaig llegir, no Sem fa de grans empreses, sí, sí, eh, i 35 que, les 35 les més endeutades de la història des que fa ja. Fins mundial. i tot aquesta, diríem, retòrica que es va fer servir per Aerovegas i es va fer servir per l'ampliació de l'aeroport i es fa servir, doncs en general, fins i tot per les grans superfícies de supermercats dient és que generen llocs de treball, doncs l'últim estudi que conec ens diu que per cada lloc de treball que genera una gran superfície se'n perden 1,4. I em diu, i com pot ser això? Doncs perquè a l'implantar-se una gran superfície en una zona determinada, el que es fa és afablir i fer, fins a fer desaparèixer tots els comerços locals. I resulta que no només aquests comerços locals tenen una qualitat del lloc de treball molt superior al de fer de queixer o queixer amb tot el respecte d'un supermercat, sinó que en números absoluts redueix més que crea. Tinguem en compte, un segon, uh -huh. que la gran superfície no és un negoci comercial, és un negoci financer. Nosaltres paguem uh -huh. quan sortim de la caixa i ells no paguen fins al cap de 8 o 9 mesos. Uh -huh. I tenen els dos diners guardats per treure un tipus d'interès que els fan rebaixar el preu i fer la competència deslleal en el comerç local. Tercer punt. Democràcia participativa, reforma electoral, control dels càrrecs electes, eliminació dels privilegis dels polítics i lluita decidida contra la corrupció. Tots aquests es podrien fer avui mateix. No, no tinc res més a dir. És voluntat política. Però vostès encara no han començat. Començarem. <laughs> Llistes llàstima, obertes. Llàstima. Pensem que és propostes... No, ser... no, a veure, un moment, moment. Control dels càrrecs electes, ja es fa. Sí. I en diuen escratxi. No, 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 és, no és això. Es fa. Control dels càrrecs electes es fa. Sí. Sí, sí o no? No, és clar, teòricament, hi ha un Parlament que els controla, però a la pràctica... Privilegis dels polítics.Ja els sabem. Es cal llegir el diari d'aquesta setmana. Quants expolítics estan ocupant llocs importants a grans empreses... Sí, es que... re refereixen a aquests privilegis. Exacte, seguint allò que es diu les portes giratòries, que està molt de la mà, què fan antics ministres? Tots ho sabem, treballen a l'empresa privada. I de vegades surten...I el les... Consell d'Estat el Consell d'Estat. Això és un càrrec, és una mena de canongia que molts molts d'ells se'ls atorga pels serveis però prestats. Però no només això, és a dir, el mateix tema, però són temes molt populars, el tema dels sous i de segons quins sous vitalicis i que doncs, determinada formació no sigui necessària per accedir segons quins llocs de prestigi polític i de responsabilitat política tot això vol dir control dels polítics és a dir estan capacitats segons quines persones per exercir amb independència amb la independència necessària que vol dir amb responsabilitat política personal. No només perquè a mi m'ha dit el partit que he de fer això Això no és un càrrec polític, això dir és una per persona exemple... que està a sou i que fa doncs el que li diuen. però això és el desprestigi de la política aquí abans l'arcadi també ha parlat d'aquest represtigiar la política és a dir el que et manifesta evidentment aquest entrar en política de la forma que estem explicant pressuposa que la política és una cosa bona. Estic però, molt... òbviament, la política és una cosa bona. Ara, tal com s'està exercint avui en dia, s'ha convertit en una pantomima. És una farsa. És a dir, vostès no creen cap partit polític? Ah, això és... No, no òbviament. Partit polític, no, no, no. Perquè per això es diu candidatura unitària. És a dir, que això no és una proposta a competir amb el que ja hi ha. Veurem si té èxit, és el que desitgem, però és una proposta per ajudar a articular, no només el que ja hi ha, sinó molta gent que ara no se sent representada per cap de les iniciatives que ja hi ha i que desitjeríem, no? Que vaig això com paraula una coalició. La cosa de ser que... coalició és això, coalició entre, sí. entre moviments socials, entre partits polítics que s'avengiesen a aquesta manera de pensar i fins a persones individuals que vulguin participar. Mhm. Uh -huh. I per tant, quan cop tingui assolit el seu objectiu, l'objectiu d'aquesta proposta quin és? És arribar al moment en què diguem, "Obrim la possibilitat de decidir què tot perquè si estem en democràcia això ha de ser possible. Eh, eh, I no el... m'ho eh? Sí, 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 no digui, digui, perdoni, això... perdoni, perdoni. En el moment en què això s'aconsegueixi, doncs aquesta coalició ja ha deixat ja deixa de tenir sentit, ja ha perdut el seu objectiu i, per tant, doncs, es torna a articular el sistema és no a dir... i com estava, sinó, evidentment, en un escenari completament diferent. És a dir, i si no és ben bé cert, que em perdoni la ministra. Vostè abans ha parlat de les uh -huh. persones que fan política capacitades per fer allò. Uh -huh. mm -hmm. Uh, si no recordo malament, la ministra de Treball no ha treballat mai, és a dir, no ha fitxat mai. Jo no ho sé, això. Però seria un exemple bo, si sí. és veritat. És a dir, això no hauria de ser, doncs. Jo diria que no. No hauria de ser. Punt número 4. Habitatge digne per a tothom. Moratòria dels desnonaments i deció en pagament retroactiva. Jo crec que no cal que comentem un tema que està absolutament damunt de la taula a l'estat espanyol hi ha 3 milions de pisos buits, hi ha un milió de persones que no té pis, i la banca, que és la que té en propietat d'aquesta màxima quantitat de pisos, no cedeix per no rebaixar el preu del pis a atorgar aquests pisos i donar sostre a la gent. Malauradament això existeix i tots sabem els drames continuats que presenta doncs, el desnonament de les persones i el que s'hauria de fer, com demanem retroactivament, és admetre aquesta ser un pagament, que això sí que altres estats ho tenen. I aquí abans he parlat de l'Assemblea Nacional de Catalunya com l'exemple de que les coses es poden organitzar des de baix i fer-ho amb èxit, no? almenys amb èxit de convocatòria i de moviment i de generar un estat de coses nou, com és aquest debat obert sobre la independència de Catalunya. Doncs bé, ara he d'afegir que sí, hi ha una altra iniciativa que en el nostre país ha demostrat que això és possible, és la PA, o sigui, la plataforma d'afectats per la hipoteca. Una altra iniciativa que neix des de baix i que suma per una causa justa i és capaç d'organitzar una resistència doncs, que... Han parlat també... amb ells, vostès, també? A mateixa sí. manera, sí. mateixa ah, mateixa manera, d'aquesta mateixa manera formal, informalment com molts de més, però també hem anat a conèixer. He a la de Colau també. Tenia sí. ganes d'estar amb nosaltres, però ja sabem que ha tingut unes quinzenes, enven aar la amb tot el tema que té al damunt i els atacs injustificats que ho livien fet i per tant ha sigut més difícil veure'ns conjuntament però estar al corrent. Número 5 número 5, no a les privatitzacions, reversió de totes les retallades i potenciació del sector públic sota control social. Les retallades són l'exemple clar de disminució d'aquest estat del benestar que tenim avui en dia i les privatitzacions, de quina manera un negoci que hauria d'estar al servei del públic, està passant a ser privat. Pensem, per exemple, què passa a Catalunya amb la sanitat, Ara. quines són les gràcies que té, la Teresa, que és metgessa, uh -huh. ho sap molt més bé que jo, uh -huh. qui està dirigint la sanitat catalana avui en dia? Un senyor que presidia la mútua de les patronals de sanitat catalanes en el seu moment. Eh, jo penso que aquestes coses són veritablement angoixants, però no des d'ara. Fa uns anys es va privatitzar el negoci del petroli les benzineres a casa nostra en aquell temps hi havia una sola empresa, es deia Camsa, o 8, guanyen més que mai. El benefici que abans tenia Camsa revertia en el sector públic. Avui, aquestes empreses, que a més pacten els preus entre elles, i per tant no són empreses de mercat, acaben tenint un benefici extraordinari. Penso que aquest exemple de les privatitzacions de la tenint. Diu jo deixant un uh... segon les benzineres i tornant a la sanitat, perquè aquest és un exemple claríssim. Bé, potser, que vostè què, vostè significa, què significa? Què significa? Quina és la voluntat darrere de tot aquest procés, de tot aquest canvi? El que no pot ser és mercantilitzar-ho tot està bé, jo estic a favor del mercat i de que es venguin i es comprin coses i que la gent, ja ho he dit moltes vegades, tingui iniciativa privada, a favor de l'emprenedoria, a favor de la propietat privada i de tot el que coneixem doncs com una economia de mercat. Ara bé, hi ha uns drets bàsics de les persones que no són mercaderies. No es pot fer mercadeig amb les vulnerabilitats i amb les necessitats de les persones. I això és el que passa quan una cosa com és el dret a l'assistència sanitària passa per la possibilitat de pagar-la o no pagar-la i queda subjecte a la capacitat econòmica de la persona. I això ja no és una cosa que ens puguem imaginar que pugui arribar-se en el futur, això en el nostre país ja està passant ara. Ja hi ha ciutadans de primera i de segona davant del sistema sanitari. Això pot tirar enrere, i això ha de tirar enrere, el meu entendre, d'una forma urgentíssima. Arcari. I el tema de les retallades, en lloc de retallades, jo crec que li hauríem de dir bufetades, perquè la, les paraules no? de vegades doncs, ens fan utilitzar conceptes que són absolutament, eh, diríem, contraris a la dignitat de les persones. Retallar, home, on pot retallar, és un concepte neutre. No? Si dius bufetades, que vegada hi ha més bufetades, potser llavors la... ens ajudem tots plegats a entendre de què estem parlant. Arcadi, vostè diu reversió... No, no, no voldria que ens falti sí. temps, com sempre. Eh? Sí. Vostè diu reversió de totes les retallades. Sí. Per això li pregunto a vostè. Bé, és... ah, ah. Això s'ha de pagar. Ah, Però és diria... vostè, vostè, quan, vostès, quan posen tots aquests punts, sí, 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 sí. Han, han pensat que que aquí hi ha uns criteris que venen de la comissió, de la troika, i, sí. i, i que la Generalitat de Catalunya està eh, en fallida i, intervinguda, i que, no hi ha, no és que no hi hagi un euro, és que no hi ha ni un calaix. I que cada vegada es venen més articles de luxe a l'estat espanyol, que ha augmentat la venda dels articles de luxe en els darrers quatre anys? Sí, és a sí, dir, però... que no tothom, sí. que els diners... Sí, que eh, diuen... eh, però Teresa, uh -huh. eh, a veure, reversió de totes les retallades. Estem fent un programa d'un procés constituent, per tant les dades d'ara no són sempre les que es donaran quan nosaltres endavant això, si és que es endavant. Però hi ha reversions que es podrien fer automàticament. I de cada les retallades poso tres exemples que ens penso que ens ho facilitarien molt ràpidament. Primer, ja n'he esmentat abans, el frau fiscal. Ui, ho heu dit? Eliminar el frau fiscal permetria pràcticament duplicar les pensions. Sí, com l'elimina? O doncs posant-hi els productors d'Hisenda. Vol que vostè, com una comarca, com la comarca de la Selva, a la que a l'estiu la població de Lloret té 200.000 habitants, només hi hagi un sol inspector de treball però era si les empreses fan bé la feina o són han declarat els seus treballadors i paguen els impostos corresponents. No? Mitjans l'Estat en té, que tingui doncs, jo que sé, menys militars i posi més inspectors d'Hisenda. Això seria una primera mesura que es podria aplicar perfectament. Frau fiscal. En segon lloc, ara que acabo de parlar, despesa militar. Una despesa militar que no té cap sentit. M'agrada que l'opinió pública sàpiga, perquè aquest és un tema dels meus predilectes, que l'Estat espanyol, això ho hauria de traslladar després a Catalunya, s'estan gastant diàriament 52 milions d'euros preparant la guerra. Això és no admissible. I en tercer lloc, l'ajuda dels bancs. Els bancs no han de ser ajudats. Sí que han de ser ajudats els clients dels bancs, però no pas els bancs. I aquí hem donat quantitats inconvencionables a la banca, que després s'ha autodrogat uns sous i unes pensions colossals i no han donat ni una sola mica de crèdit a les empreses. Són elements que es preveurien perfectament remodelar aquest estat del benestar. Sisè punt. Dret al propi cos i no a la violència de gènere. Mm -hmm. Doncs aquest torna a ser un punt que, des d'un punt de vista, diríem, eh, uh, estrictament legal està contemplat ja en el marc en què ens movem, però que a l'hora de la pràctica, arribar a entendre quins són els processos que generen aquesta violència i arribar a estar al costat de les persones víctimes d'aquesta violència i no fer-ho simplement, com dic, des d'un punt de vista de cobrir l'expedient, sinó de preocupar-se per arribar a les causes que ho generen i per acompanyar-ho, doncs això també és fonamental que aquest nou model de, de societat que per al qual voldríem treballar, ho tinguin en compte com una prioritat. Dret al propi cos. Uh -huh. Teresa, no vull que uh -huh. torni aquella polèmica en què uh -huh. vostè va venir per primera vegada en aquest uh -huh. programa, això devia ser el 2009, sí, que i que li va ocasionar problemes. Dret al uh -huh. propi cos implica, per exemple, llibertat d'avortament? I això, com que ja tinc una posició pública, però això és la meva posició diríem, preguntar personal... preguntar a eh? Més dir, no... Aquesta posició personal, que a més està doncs, en el llibre que he publicat i que doncs, ja, ja s'ha fet públic abans, doncs tothom ja la coneix, però a més a més és que aquesta és una proposta no de quines són les meves idees sí, sí, personals, sí, sí, sí. sinó que això és quin model de societat ens sembla que és fonamental, que serveix als interessos d'aquesta majoria i a la llibertat. Eh, setè punt, reconversió ecològica de l'economia, expropiació i socialització de les empreses energètiques i sobirania alimentària. Aquest potser si sigui un dels temes que la gent potser no veu immediatament, però que des del punt de vista del futur és dels més importants. Uh -huh. Estem esgotant els recursos del planeta. Hem menjat en els últims 50 anys el 70% del petroli que teníem en reserva des de feia més d'anys. Ens queda combustible fòssil, per propers 40 anys. I d'aquí 40 anys, què farem? Carregarem el cotxe? Clar que el carregarem amb biocombustible, traient aliment doncs, de blat de moro, per exemple, dels indígenes mexicans. Això no ho podem fer. No podem esgotar els recursos d'aquesta manera, no podem contaminar com ho estem fent, no podem escalfar el planeta. I, en canvi, la tendència general en el món empresarial, i també en el món polític, és la del creixement. Creixement sense raó. Qui ens diu que hem de pujar un 3% al PIB l'any vinent? Potser l'aconsellable és reduir-lo un 3%. D'això se'n diu de creixement i és una reflexió que hem de començar a fer d'una manera molt important. I, evidentment, aquí tenen molta culpa les empreses energètiques, sobretot les que es basen en les energies no renovables. En vist la treballa poca el tema de les energies solars o les energies eòliques que podrien tenir un bon futur. I aquí hi ha una bona notícia, que és que ja està fet, per part d'uns enginyers catalans, ja està fet el pla que mostra i demostra que és possible a Catalunya funcionar cobrint totes les necessitats energètiques amb energies renovables. Per tant, tornem a estar, com hem parlat dels polítics, perquè no es fa. És un problema de voluntat política i d'interessos creats. Això és possible a Catalunya? No, des d'un punt de vista idealista, sinó des d'un punt de vista de càlcul d'enginyer. També amb aquestes persones hem fet contactes. També? Sí, també. Drets de ciutadania per a tothom, no a la xenofòbia i derogació de la legislació d'estrangeria. En aquest moment, potser el tema d'estrangeria i el tema d'immigració no sigui tan punyent com quatre o cinc anys enrere, perquè, evidentment, hi ha hagut un reflux, hi ha gent que ha sortit, i, per altra banda, doncs, no està dins de les meves preocupacions de la gent. Però jo penso que una visió bàsica per nosaltres és que la immigració és un tresor. És un tresor des del punt de vista d'equilibri de la població és un tresor des del punt de vista cultural, és un tresor des del punt de vista laboral, és un tresor des del punt de vista fiscal, i és un tresor, i hem d'entendre que això ha de funcionar d'aquesta manera. Els dos únics, els dos últims economistes que han passat per aquest programa, Santiago Niño Becerra i Josep Maria Gai de Liébana, uh -huh. han vingut a dir, i que em perdonin si no ho volien dir d'aquesta manera, que s'obren 6 milions de persones a Espanya. Sí, la Caixa de Pensions ha dit fa uns pocs mesos que suposant que el país sorti de la crisi el 2016, el qual s'ha de dir que és una previsió bastant optimista, des del 2016 fins al 2030 l'estat espanyol necessitarà 250.000 immigrants nous per any per equilibrar una piràmide de la població que està completament desballestada perquè tenim un cap molt gran, tenim una població molt envellida, tenim un cos amb edat laboral molt feble i finalment tenim una infància àmplia, sobretot fruit del naixement dels immigrants, dels fills dels immigrants, el qual vol dir que aquesta etapa, que és allò que es diu la segona edat, que és aquella que és productiva des del punt de vista econòmic, està molt afablida, i aquí ens farà falta gent. I sobrarà en un país, mai sobre gent, encara que ho diguin tots els economistes del món. Nové país, eh, nové país, Novet punt. Mitjans de comunicació públic sota control democràtic, programari i xarxa lliure i desmercantilització de la cultura. Teresa? Que torna a ser un punt essencial <coughs> per entendre què significa aquest dret a decidir, que doncs, ens en omplim la boca, començant per nosaltres amb aquest manifest i continuant per tothom doncs, que es presenta en l'àmbit públic, en el context contemporani. Parla de la llibertat com si això fos el valor més sagrat. I és obvi que la llibertat és un valor sagrat, però la llibertat està contextualitzada. I contextualitzada vol dir que si la informació, jo tinc ara, doncs un cas molt clar en el cap, que va ser aquest de la gripa, on doncs jo i moltes altres persones vam sortir a dir que la informació que s'havia donat a les persones no era la correcta, la que s'adequava als fets. Si això és així, aquesta llibertat i aquest dret a decidir queda absolutament descontextualitzat i és impossible d'exercir-ho. Si els mitjans de comunicació estan controlats per els mateixos interessos que controlen aquestes, eh, diríem, eh, elits financeres, si els mitjans de comunicació estan censurats, com a mi em consta que avui en dia fins i tot els públics tenen temes que no poden tocar. Aleshores, la informació que té la majoria de la ciutadania no li permet exercir amb, eh, diríem, amb base Eh, autèntica el seu dret eh, a escollir i la seva llibertat. Per tant, hi ha d'haver mitjans de comunicació que siguin independents dels poders econòmics i dels interessos partidistes, no només dels econòmics. Això és un Desè i últim, queden tres minuts per acabar. solidaritat internacional no a la guerra i per una Catalunya sense exèrcit i fora de l'OTAN. distància. aquest sempre. punt sembla redactat per vostè, senyor Ca no, però coincideix amb la manera de pensar. Això farà semblar que jo estigui per la guerra, no? per de defensar. No, de cap manera. No. També ha d'inspirar la Dresa. No, les distàncies entre el nord i el sud s'han fet cada vegada més gran. Jo recordo quan fa 30 anys van començar a parlar d'aquells famosos 07 i de les ONGs, el 20% més ric de la població mundial ingressava 30 vegades més que el 20% més pobre. Ara, ingressa 85 vegades més. Penso que la solidaritat internacional és inescolable. I gent que pateixia fama mal al món n'hi ha més ara, que fa 30 anys. Són temes de solidaritat, encara que hagi Gent que treballa humilitat. en règim d'esclavatge. I gent Pràctic. que treballa en règim d'esclavatge. No hi ha esclavitud, però a la pràctica sí, sí. hi ha persones que no, no tenen... I això ho mantenim en guerres. Bé. El Mali, per exemple, per garantir l'orani que les centrales operades franceses poden venir mm. a través del xat, mm. coses d'aquesta mena. No uh, uh, permetin que els periodistes ens agrada avançar-nos els fets. Mm? Permetin que acabem amb aquesta pregunta. Imaginem-nos que aquest procés que vostès avui han fet públic mm -hmm. uh, té èxit, es fa una candidatura unitària, el més àmplia possible, aconsegueix la majoria del Parlament de Catalunya i vostès declaren la independència de Catalunya unilateralment. Vostès saben la posició d'Espanya davant d'això, no? Sabem la posició d'Espanya actual davant d'això, uh -huh. si hi ha un moviment social que s'afegeixi al que ja existeix, perquè aquest és el tema que l'Assemblea ja està treballant. Sí, sí, sí. sí aquest moviment que creix, també a Espanya, i avui no, hi ha unes notícies d'Andalusia en la qual aquest procés constituent també s'impulsa doncs, des d'allà, jo crec que en els propers anys veurem moltes coses, i aquestes moltes coses que veurem creen un panorama nou en el qual ens agradaria doncs, estar preparats per utilitzar-lo en el sentit més positiu, més constructiu, més solidari i més de la llibertat autèntica que puguem. Entenc, Teresa Forcades, que vostè participarà en diferents pobles d'Espanya, mm -hmm. també buscant que Espanya es faci un procés constituent. Jo em penso que no donaré tant de sí, però que aquest procés té la voluntat d'impulsar processos semblants a tot arreu on realment sigui necessari per la injustícia social creixent, això és obvi, no és un procés que només es miri el malic, però jo crec que no donaré de sí com per anar a gaires llocs més. Però creu que Espanya es, es, es vol anar per aquí també? És que ja està passant. Arcadi Oliveres, tres aforcades. Sé que he estat pesat. No, absolut. Abans d'avui, perquè he insistit molt que vostès fossin avui aquí i jo els vull agrair la confiança que vostès no és que m'hagin fet a mi, sinó que han fet confiança a la televisió pública del país. Puc dir una cosa? Jo desitjaria, per això és aquesta crida a totes les persones que ara ens estiguin veient, que des d'avui fins al dia de Sant Jordi hi hagués 100.000 persones que s'apuntessin en aquesta iniciativa. Bé, si hi són, i nosaltres ho veiem, ho direm. Que la gent sigui conscient, assumeixi les seves responsabilitats i no perdi mai l'esperança. Gràcies, Arcadi. Gràcies, Teresa. I a vostès, com sempre, gràcies per la seva atenció, però no podem acabar sense la frase de Salvador Espriu. Any Espriu. Caldrà que digui de seguida prou, que vulgui ara caminar de nou. Salvador Espriu. Gràcies. La...